L'antiguitat a Catalunya. La història de Catalunya com a tal no comença pròpiament fins a l'edat mitjana i, per tant, el passat remot del nostre país se circumscriu a l'activitat de pobles diversos en un territori que a la llarga serà el que tindrà sentit polític amb el nom de Catalunya. L'historiador Vicenç Vives va definir Catalunya com a redós i passadís, redós, on es configuraran cultures pròpies i autòctones i passadís, per on circularan tota mena de pobles vinguts de fora amb la seva cultura que, en relació constant amb les anteriors, configuraran l'especificitat de l'antiguitat a Catalunya. Sabem per la indústria lítica, pertanyent al Paleolític inferior, que existien grups humans caçadors-recol-lectors en diversos indrets del territori. La resta humana més antiga és l'home de Talteüll, el Rosselló, de fa uns 450.000 anys. I cal destacar la mandíbula de Banyoles, de fa uns 70.000 anys. El Neolític, l'edat dels metalls, la colonització grega i la cultura ibèrica són etapes de la història antiga catalana.